Al terme d'esta vila de l'Alcoià, en ple cor de la serra de Mariola, naixen les aigües del Vinalopó, que des d'ací es dirigeixen a la mar. La torre saloquia de la fortalesa de Banyeres, una robusta construcció musulmana de prop de 17 metres d'alçada, domina la serra i la vall des que es va construir en el període almohade segle XII-XIII. Amb la conquista d'esta torre, Jaume I inaugura un llarg període de sometiment de Banyeres al poder senyorial. El doble cinturó de muralles que la circumda ja és d'etapa cristiana, la qual cosa queda palesa per l'ús de maçoneria i carreu amb què s'emmarquen les finestres, les portes i altres vans. La estratègica situació del castell de Banyeres, talalla de control sobre la capçalera de les valls del Vinalopó i d'Albaida, determinaria la seva aferrissada disputa en la guerra de successió. En esta guerra, la torre va resistir 20 atacs i 3 setges sense ser conquistada. Acabada la contesa, la concessió del títol de Vila Reial seria la recompensa que Felip V donaria a la població com a recompensa per la seva lleialtat. Però el castell de Banyeres encara patiria els rigors d'una última guerra, en este cas la d'independència contra els francesos, després de la qual entraria en decadència. Només les intervencions de restauració i conservació empreses en les dècades dels anys 60 i 70 del segle passat el salvarien de la ruïna completa. En l'actualitat, els usos socials i culturals han contribuït a revitalitzar estos edificis, a posar-los en valor i a obrir-los a les poblacions en què es troben. El cas de Banyeres resulta particularment notable perquè alberga el Museu de la Festa. Banyeres ofereix, a més, recursos patrimonials tan interessants com l'església parroquial de Santa Maria de la Misericòrdia, el Museu Valencià del Paper, la ruta dels molins de paperer o les interessants ermites de diferents èpoques dedicades a la Magdalena, el Sant Crist i Sant Jordi. Tot això en el marc de la Serra de Mariola, una de les més emblemàtiques i belles de tota la Comunitat Valenciana.